I aquest dilluns és l'últim dia per votar els pressupostos participatius d'Aiguafreda. El procés ha arribat a una nova edició en què hi destina 35.000 euros que s'hauran de dedicar a inversions. Tots els majors de 16 anys empadronats poden escollir 3 de 10 propostes relacionades amb les obres a la via pública, turisme, equipaments escolars o per la gent gran, tots repartits en diversos indrets del municipi. El procés de votació va començar el 29 de desembre i s'ha pogut participar telemàticament o presencialment. Un cop recollides les votacions, s'ordenaran de més a menys suport i es duran a terme durant aquest any fins a esgotar la partida pressupostària.